Mutu General de Catalunya, especialistes en assegurances de salut, patrocina aquest espai. El nostre convidat d'avui diu una frase ben senzilla. Viu i deixa viure. Comencem empresari, escriptor i conferenciant internacional. Ha venut milions de còpies dels seus llibres, La bona sort, La brúixola interior, La bona crisi, El laberint de la felicitat, La llum d'Alexandria, entre d'altres. També ha col·laborat en diferents mitjans de comunicació, La Vanguardia, El País Setmanal, la CNN, la cadena SER, i l'ofici de viure a Catalunya Ràdio. Tot amb un mateix objectiu, un viatge al centre del nostre ser a la realització, a la consciència del viatge de la nostra vida. Àlex Rovira, benvingut al Viure des de l'Essència. Moltes gràcies, Glòria. Molt contents que avui estiguis jo també. aquí amb nosaltres. Jo també, molt amable. Estem en constant recerca. Què necessita el ser humà per realitzar-se? Que estàs tant en aquest viatge. Jo crec que paradoxalment dues coses. Saber deixar anar i saber aprendre. I és una dialèctica contínua. És a dir, crec que ho vèiem en les imatges amb les que obries el programa, la paraula humilitat ve de humilis, que ve de humus. Si l'arbre no es desprèn de les fulles, no pot fertilitzar la terra, no pot retenir la humitat, um, s'ofegaria. Jo penso que la vida és una dialèctica entre despullar-se i incorporar. I amb un batec continu, on l'exercici, per una banda, de la nuó i de la sobrietat, però també de la pròpia construcció, per donar-te al món, és el que fa que la vida pugui tenir un sentit. Si ens donem al món, tot flueix molt millor. Si ens donem al món, eh, es produeix un... És a dir, allò que, allò que dones, en realitat, t'ho estàs donant i allò que no dones, t'ho estàs traient. Això ho diu eh, poèticament l'Alejandro Jodorowsky i és una gran veritat. En, cap de nosaltres és una illa i ens construïm en la relació amb l'altre, que no deixa de ser també un mirall. Des de la cooperació, eh? Des de la cooperació, des del compromís, des de la, la confiança, i sobretot des del el gran verb que conjuga tota l'existència, que és uh, estimar. El teu llibre, de La bona sort, ha estat el de més impacte, perquè has escrit Correcte. molts llibres, sí. però el més impacte internacional ha estat traduït, ara en deies, a 43 idiomes? Sí. Amb un èxit sense precedents, no? Què és, Àlex, La bona sort? Nosaltres, quan, quan vàrem escriure el llibre amb el Ferran Trias de Vés, vàrem diferenciar dos conceptes. I tot i que el conte, és, tot i que el llibre és un relat, un conte mm. aparentment senzill, va haver-hi molts d'anys de reflexió, fins i tot de recerca, de què deien els filòsofs, què deia la ciència, que és l'atzar, diferent de la bona sort. Per tant, et diria que la sort és l'atzar, és allò que no depèn de tu, que tu no controles. I l'atzar pot ser aparentment positiu o aparentment negatiu. Per exemple, que et toqui la loteria, és un joc d'atzar i t'ha tocat. Ara, serà això bo o dolent? depèn de com ho facis. Per tant, una cosa és la sort i una altra és la bona sort. I la bona sort, a diferència de la sort que tu no la controles i que, per tant, pots ser desgraciada o afortunada per atzar, la bona sort tu la treballes i és el resultat de viure en coherència amb unes virtuts i amb uns valors que són el coratge, la responsabilitat, el propòsit, la humilitat, la confiança, l'amor, la cooperació. Ah, això estàs dient que la creem, la bona sort. El que preteníem amb el relat era dir um, no posem en el, maque... en el mateix paquet allò que ve per l'atzar, que, per exemple, quan a algú li ha anat bé, pot haver-hi algú que digui que ha tingut sort. Sens dubte, segurament ha tingut una part de sort, però no seria on és si no hagués treballat molt la seva bona sort. És aquella dita que diuen que la sort agafarà treballant. Eh? Correcte. I la idea fonamental rau en aquesta idea de que la sort la podem construir activament i conscientment. I sobretot, només és bona sort quan la compartim. Per tant, tornem a allò que dèiem fa un moment. Que té aquell punt de feedback després. Evidentment. Com, què consisteix la bona sort en essència? La bona, essència, la bona sort en essència consisteix en estimar. I aquesta pregunta me la va fer fa molts anys, quan just en el moment de l'efervescència de l'èxit, l'Iñaki Gabilondo, tancant una entrevista a la cadena CER, quan ell conduïa l'Oi per Oi, l'essència d'aquella ben la bona sort ens va preguntar, i jo li vaig dir, i n'estic convençut d'estimar. I estimar vol dir tres coses, o oh, és com a mi m'agrada definir l'acció d'estimar. A un nivell mental o cognitiu és la voluntat de comprendre, saber, la voluntat de saber. No té sentit que tu li diguis a algú que l'estimes si no tens la voluntat d'entendre el seu patiment, les seves circumstàncies, què li passa. Per tant, en si mateix és un exercici de voluntat, de comprensió, d'acompanyament, de, de guardar silenci, de saber escoltar. Estimar és cuidar. No té sentit que tu diguis que estimes algú si no hi ha una observació d'un comportament coherent amb aquesta proclama t'estimo. Estimar vol dir cuidar, que és que la persona estimada o l'objecte estimat o el projecte estimat o la idea estimada estigui bé, creixi, pugui florir, pugui desenvolupar-se. I després, et deia, estimar és voluntat de comprendre, estimar és cuidar, estimar és inspirar. És sobretot permetre que la persona estimada pugui esdevenir fins i tot més d'allò que ella creu o imagina que pot arribar a esdevenir. És donar ales. Parles, Val, la importància d'estimar i de donar ales, però primer ens hem d'estimar nosaltres. Evidentment, perquè tot és un exercici de resonància. Eh, la paradoxa és que també estimant els altres t'estimes més a tu. Aleshores, eh, de vegades es mal confon això, no? I es pot caure en un egotisme... Eh... És a dir, és important estimar-te i estimar. I jo crec que això es conjuga amb una dialèctica contínua, no? El que sí que és cert és que si tu no saps escoltar-te, difícilment escoltaràs els altres. Si tu no saps perdonar-te, difícilment perdonaràs els altres. Si tu no saps eh, donar una direcció i un sentit en els teus dies, difícilment podràs acompanyant algú que et demani un consell. No? Per tant, és un exercici de ressonància. En el fons donem en els altres allò que prèviament hem elaborat internament. I llavors és quan ho podem donar, aleshores. Correcte, correcte. En una societat que va tan ràpida, on tothom té aquesta lluita a nivell laboral, no? creus que hem de fracassar abans de triomfar? Perquè moltes vegades només desitgem el triomf, i si no triomfem ens venim avall, no? Ah, o, a veure, el fracàs, l'error, La principal font d'aprenentatge es diu assaig i error. L'error és una font d'informació extraordinària. I per tant, el fracàs, mentre no esdevingui una, una fustigació, és imprescindible en el procés d'aprenentatge. És a dir, no, no, és impossible, és inconcebible un procés d'aprenentatge sense error. És que no, no hi hauria aprenentatge, no hi hauria integració de l'experiència. L'experiència es construeix precisament a través de l'assaig. I l'assaig necessàriament es diu assaig perquè no ho fas bé a la primera. Per tant, és molt important. Però sobretot no és tan important passar per el fracàs o per l'error, sinó la construcció de la saviesa que neix de l'error. I aquesta saviesa neix de la reflexió inevitable. Perquè si tu passes per l'experiència, però no dediques un temps a la reflexió, que no té res a veure amb la intel·ligència, que no té res a veure amb l'erudició, hi ha gent molt humil que ha barrinat molt i que són savis, tot i no haver anat a l'escola. Per tant, és molt important, eh, diguéssim, el fracàs a través de la reflexió es deve saviesa. Què els recomanaries a aquests joves que probablement molts ens estan escoltant, tenen ganes de ser algú, no? però tenen aquella por a l'hora, de... el que diem, el fracàs, què els hi diries? Que visquin. Evidentment, genèricament, no sé què dir i si quan se'n fa una pregunta genèrica hauria de tenir la persona davant i si ella volgués i considerés que jo li puc dir alguna cosa, però que visquin. I viure és... Eh, és a dir, dir la paraula aigua no et mulla t'has de tirar a la piscina, que es tirin a la piscina. Sempre hi ha una mica d'aigua. Eh, I si no hi és, eh, aprendràs una altra cosa, però que visquin. I viure és arriscar-se, i és experimentar, i és explorar, i és esforçar-se, i és treballar, i és aprendre, i és perseverar, i és tenir paciència, i podríem afegir un conjunt d'accions que són les que al final, eh, per exemple, no? quan, quan tu veus un jardí que et quedes estorat, o quan sents una, una peça musical que et conmou i t'emociona, o quan veus un quadre un, o una escultura que et fa plorar, o quan veus una obra de cinema que quan acaba et quedes clavat a la cadira, allò no és per atzar. Allò és el resultat de la voluntat d'excel·lència de molta gent. De molta gent. I de vegades, en un món on tot és tan fàcil i tan ràpid, pensem que podem aconseguir la qualitat així. I no és veritat. Aquí hi ha l'error. Aquí hi ha l'error. Tot té un preu. Tot un preu i tot s'ha de treballar. Parlem de les set actituds per crear la bona sort. Sí, podem compartir... que són els set poders, d'alguna manera. Poders. De la bona sort va sortir el llibre Els set poders, on els lectors em deien... D'acord, ens queda clar com definiu la sort i la bona sort, ens agraden les regles, però... Va Vaig definir set, però en podríem definir més, no? El coratge, en primer lloc, que, que no és l'absència de por, sinó la consciència que hi ha alguna cosa per la qual val la pena que t'arrisquis. És la, a dir, el coratge la... va lligat amb el sentit. Podem dir que tenim por a perdre, la por a perdre ens fa perdre? Efectivament, és una de les frases del llibre. Uh, I paradoxalment, moltes vegades és així. La por a perdre et fa perdre perquè no fas. I en no fer es confirma el no. Per tant, et quedes tal com estaves. Coratge... La responsabilitat, que en la seva etimologia vol dir habilitat de respondre. Uh -huh. Per tant, la capacitat de respondre davant dels desafiaments, de les dificultats, de... dels problemes, de les crisis fins i tot de les tragèdies o de les catàstrofes que ens portarà necessàriament l'existència, sí o sí. La tercera? El propòsit, sense el qual eh, no pot haver-hi... O sigui, quan tu tens una visió i tens un propòsit, vol dir que et compromets en que aquella visió, aquell anel que tens, es compleixi. Per tant, té molt a veure amb una acció concreta que permet passar del món de les idees a la realitat. El propòsit és fonamental. La quarta, l'hem dit abans, la humilitat sense la qual no pots uh, uh, renovar-te, no pots reinventar-te, no pots aprendre, no pots despullar-te, no pots treure allò que cal treure de la teva vida per incorporar noves coses. No? La segona? Uh, la confiança. Fonamental, Però... perquè la confiança, en el límit, és binària o és o no hi és. Tots els altres valors admeten graus. Pots ser més o menys pacient, més o menys responsable, més o menys compromès però si tu li dius a una amiga, a un amic, confies en mi, et diu, una mica és que no confia. Uh -huh. eh, no pot confiar una mica, ha de confiar o no confiar. I, sense, i, clar, I aleshores la confiança porta en el sisè poder, eh, en el sisè i en el setè, que és l'amor i la cooperació, que és d'alguna manera la culminació dels anteriors, perquè al final, quan tu poses la intel·ligència al servei de l'amor, sorgeix la cooperació que permet la sinèrgia, que permet anar molt més enllà del que tu arribaries si estiguessis sol o sola. Una cooperació que jo et preguntaria... Ens hem de comunicar més des de la pregunta... Sí, a veure... La, la... ...que la resposta, perquè moltes vegades no preguntem, no? Diem el que, el sí, que ha de fer l'altre. Sí. I de vegades, fins i tot, els grans descobriments neixen de la pregunta tonta, uh -huh. de la pregunta no formulada, del qüestionament de l'obvietat. De fet, els grans genis, si tu mires, per exemple, en el món de la ciència, els grans desenvolupaments s'han fet per qüestionar allò que semblava obvi, allò que era inqüestionable, que la Terra era el centre de l'univers, o que l'espai i el temps eren magnituds no, no relatives, no? Doncs, eh, per dir altres coses. Podríem dir aquests exemples, però podríem dir molts altres. No? És important, és important saber-se qüestionar, molt important. Aquest exemple que a mi em va, molt bé perquè també t'ho volia comentar, no? el fet de que Has fet un anàlisi sobre certes persones que han canviat, no? han canviat el, la vida, el món en el que vivim, des de la consciència, tant sigui en el món de l'art, en el món de l'empresa, en el món del deport... Què creus que hi ha en comú amb aquests professionals, en aquests personatges que han fet aquest canvi eh, de, de consciència? Què els, què els assimila? Amb què s'assemblen? D'entrada, vist des de fora, quan fas aquesta pregunta, sovint la gent et diu que són genis. Jo, pot ser sí que ho són però més enllà de la genialitat o del do que tinguessin de naixement, jo diria que hi ha una determinació, una determinació, que hi ha una passió fonamental. És vital, la passió. Fonamental, fonamental. És a dir, perquè la passió és la que empeny, no? és el que et deia, la, la intel·ligència el servei de l'amor. L'amor posarà la força, la intel·ligència la canalitzarà, té mm -hmm. que haver-hi una passió, té que haver una determinació. I té que haver-hi fam. Molta fam. Necessita. És a dir, si tu mires per què Edison va descobrir el que va descobrir, és perquè va, va néixer en un entorn de fam, tenia discapacitats auditives... Eh, fam, però no només fam física, fam emocional, voler ser estimat, voler ser reconegut, voler pertànyer, fam espiritual, fam de transcendència, eh, fam de contribució, fam de solidaritat, Gandhi, Mandela, Luther King... És a dir, la fam, la fam, la sensació d'un buit que que omples a través d'una tasca de lliurar-te al món, d'una tasca creativa. Un buit en una vida que moltes vegades és difícil d'anar. I a tu t'agrada molt també parlar des de la metàfora, no? Quina metàfora hi ha que, que t'agrada? Com a metàfora de referència podrien mm. triar moltes, però en els llibres he utilitzat la metàfora de la sembra, per exemple, la bona sort, la metàfora, la metàfora de, de l'heroi que s'ha de despullar del tot per esdevenir qui és, els set poders, la metàfora de la crisàlida a la bona crisi i al laberint de la felicitat, eh, la metàfora del far a la llum d'Alexandria, gairebé tots els llibres que he escrit, siguin assaig, siguin relat, la brújula interior, la brújula com a metàfora, eh, he treballat sempre amb una idea força, metafòrica, que he volgut mirar-me-la des de diferents perspectives i fer una narració des de diferents mirades. Crec que la potència de la metàfora és precisament aquesta, no? que et permet anar molt més enllà d'una lectura plana i trobar moltes reverberacions i molts significats en un... Per exemple, amb la metàfora de la, de la crisàlida, no? de la transformació del cuc en papallona, no? que hi ha darrere d'això i com ens ho podem aplicar a la nostra vida. Hi ha molts missatges. La, natura és la gran metàfora. Jo diria que la natura és la gran metàfora, el cicle de la natura. Com, com hem vist a l'inici del programa. Correcte, absolutament. Creure que és, penses que creure és una força necessària per avançar? és una força sempre i quan tinguis els peus al terra i sempre no, i quan no et quedis segrestat pel dogma. És a dir, el creure és molt important perquè allò que creiem és allò que tendim a crear. Uh -huh. El poder uh -huh. del pensament. I d'alguna manera els mecanismes de percepció selectiva, quan tu... Per exemple, et poso un exemple molt concret. Quan jo estava documentant-me per escriure La bona sort, a mi m'agradava molt anar els dissabtes, el meu pare ja s'havia jubilat, i li deia, pare, anem a passejar una estona perquè la passió per la lectura me l'havia encomanat ell. No? I recordo que un dia estava en una llibreria al carrer Val, més a baix de tot, a esquerra, gairebé, eh, i anàvem caminant i de sobte jo em giro i veig, mira, un llibre que, que parla de la sort, i era un llibre que tenia un, un, un... el lateral molt prim. I em diu, com l'has vist? Dic, ai, no ho sé, l'he vist. Aquest és un exemple de percepció selectiva, és a dir, com jo volia informació sobre tot allò que s'havia escrit sobre la sort, Probablement altra passa per allà i, com no té interès en aquest tema, no el veu. Però la meva percepció estava molt amatent i ho va veure. Uh -huh. Quan tu desitges molt alguna cosa, eh, conscient i inconscientment busques la informació. Et documentes, et prepares, et formes... I t'arriba. I d'alguna manera t'arriba, però no, no, no ho trobeixo tant amb una qüestió màgica i inexplicable, ja. sinó que hi ha processos de percepció selectiva, d'interès, d'atenció, que ajuden molt. El nostre cervell és una eina poderosíssima i d'alguna manera ens, ens facilita quan tenim una visió clara de, de què volem crear, què volem construir. De propòsit. D'un propòsit, exactament. En el llibre del laberint de la felicitat ens parles de, de diferents terminologies. La felicitat, com la, com la defineixes? Probablement la felicitat és el concepte més polièdric de definir dintre de la, de, del pensament i uh -huh. de l'experiència humana. Perquè uns et diran que la felicitat consisteix en fer feliços els altres. Uns altres et diran que la felicitat passa per trobar un sentit a l'existència. Uns altres et diran que la felicitat consisteix en el contacte amb allò que és essencial. Depèn. Eh, la felicitat no només depèn d'una variable. La felicitat depèn que els que estan al teu voltant siguin feliços, sobretot en el meu cas. Depèn molt del perfil de la persona. Ara que dius això, sents que pot ser una necessitat biològica el fet de servir a l'altre? Jo no en tinc cap mena de dubte. Que en la nostra evolució com a espècie hem, uh, hem desenvolupat mecanismes, i això vindria explicat per les neurones mirall i per altres uh -huh. uh, conceptes que actualment estan en, en, en la punta de llança de la recerca científica, que ens fan, que com a espècie, tendim cada cop més a una intel·ligència col·laborativa i que quan aquesta no es produeix, uh, les coses compliquen com estem veient actualment a la política, per exemple de l'Estat. No? Creus que la quiettud és necessària? Imprescindible. Imprescindible, sí? sí. La letàrgia, fins i tot. Aturar-se. Perquè fixa-t'hi que tota vida es manifesta en una, en una dialèctica entre l'activitat i la letàrgia. És a dir, si no dormíssim, viuríem poques setmanes, acabaríem embogint i faríem... Moriríem. Si el nostre cor no fes una sístole i una diàstole, no, no fes una contracció, eh, no podria fer una dilatació. La vida, i això els taoistes ho van veure molt bé en el seu moment, és una dialèctica d'oposats aparents amb una força que ho impulsa, dia i nit, la rotació de la Terra, hivern i estiu, la traslació, la sístole i la diàstole, el cor, la inspiració i l'aspiració. Per tant, té que haver-hi un moment d'expansió, però té que haver-hi un moment de contracció. De, de contracció, i fins i tot de quietud. No? Uh -huh. Per perspectiva. Eh? Sí, i, per, i aturar-se és I aturar molt important. I més en aquest món efervescent que vivim, Eh, tan carregats d'intensitat que, ens, que ens porta moltes vegades amb una superficialitat eh, Portat. buida de qualsevol Viure contingut. cap en fora, no? Sí. Ara que anem en aquest punt, si ens posem una miqueta dins teu, un moment especial a la teva vida, quin moment recordes com realment emotiu? Sense importa? cap mena de dubte el naixement dels nostres fills. Sense cap mena de dubte. El més especial. Una persona de referent a la teva vida. Persones Òbviament, um, jo he tingut la sort de tenir uns pares que són unes magnífiques persones. Um, sense cap mena de dubte, els meus pares, però també... Jo diria que tots els efectes que han estat al meu costat i que estan al meu costat han estat referents. Fins i tot els que ja no ho són, uh, des d'una profunda gratitud. En aquell moment em van omplir el cor. També, de vegades, la gent senzilla. Cada cop... jo no sóc gens uh, mitomen. No... M'agrada mirar fins i tot els mites des de la perspectiva més radicalment humana no? i aprecio mm. més els mites, la figura del Cris, per exemple, en els seus moments de dubte, en els seus moments d'emprenyament, en els seus moments perquè això l'humanitza. No? El fa humà. Fins Exacte. i tot, eventualment, eh, en el seu desig no? eh, cap, a, cap a un altre ésser humà. No? És a dir, la gent senzilla, per mi, són els referents moltes vegades. El pagès que quan jo era petit corria i corria pels camps em se... asseia a mi i m'ensenyava em... a veure que vindria que hi havia marinada i que giraria una tempesta a la tarda quan tothom deia que no plouria aquell dia. No? Sempre ho has valorat des d'aquesta perspectiva? O... sí. O va haver un moment clau a la teva vida que vas dir haig de fer un canvi, la meva vida eh, no... Perquè Hi ha hagut moments a, a la vida on he dit, òbviament, suposo que a certes alçades, com tothom, això vull canviar, però no. Jo, de petitet, ja era molt raret. Val. Saps què et vull dir? Sí. És a dir, feia moltes preguntes. Eres Vaig... un nen curiós. Vaig parlar molt aviat. El meu pare i ma mare diuen que era inquietant, perquè jo els deia qui sóc jo, amb un any i escat, i em deien tots l'Àlex, això és un nom. Em podia haver posat un altre nom. Qui sóc jo? I em deien... M'agafava el meu pare, em posava davant del mirall del lavabo, o de l'armari del, del vestidor, i em deia, tu ets aquest. I jo mirava i deia, això és un cos. Però el lloc d'on surt la pregunta qui sóc jo... És que crec que és, però no sé qui és, qui sóc jo. I es veu que em posava a plorar perquè no trobava la resposta. No tenia res. I l'escola com anava, Àlex? Eres molt bé. Un... Sí? Val. Jo, d'alguna manera... A l'escola vaig tenir una gran facilitat per l'aprenentatge, perquè tinc molta memòria, moltíssima memòria. Tinc... Això sí que és una qüestió que ha vingut així. Ha vingut així, donada. I, um, I la veritat és que, sense ser uh, especialment aplicat, treia molt bones notes. I després era amic del que avui se'n dirien els friquis però érem els que millor m'ho passava. Els, els que estaven a la frontera, els estranys, els incompresos, érem grans amics perquè eren els genis. I en aquest moment que estem ara, com sents el món que vi... en el que vivim? Quan era jovenet ja et costava d'entendre, però ara com veus el món, Àlex? Hi ha de tot, hi ha de tot. És a dir, um... si et sóc franc, penso que al final um... és una minoria de bona gent la que fa que això no rebenti. Anònima. Però ho veig complicat, certament. Ho veig complicat. I no. això fa que tinguem tots que mirar de treballar més en la solidaritat, en la pedagogia, en la cultura, en el debat, en la reflexió. Aleshores, si és tan complex, quin creus que és el sentit de l'existència? L'existència no té cap sentit. Tu li has de donar. És una narració subjectiva. La vida no té sentit quan, se... quan es produeix una ignomínia, una injustícia, quan... No li troba resposta. És que no hi ha sentit. No, jo, personalment, penso que la vida no té cap sentit. El sentit li dones tu en un treball que normalment sorgeix espontàniament després del patiment. Quan et preguntes què carai faig jo aquí, patint tant, veient patint tant a tanta gent, quin sentit té això? I és a partir d'aquí que es poden engegar processos. Però la vida, per ser, no té sentit. Ah, però no ens podem quedar... Almenys, evidentment, això és una, la, la meva idea, la vull dir, perquè està totalment equivocat. Però la vida no té cap sentit, li donem nosaltres. I, bàsicament, el sentit es suporta, torno a dir, en l'amor i en la creativitat. És a dir, jo, la vida té sentit en la mesura que tinc uns fills que estimo, que tinc una parella, uns pares que vull cuidar, que tinc uns gossos que m'estimo i, que, i, que, i que vull cuidar. Que, en tens, que, tinc... que, en, tens, que tens més d'un sí, i de dos. Sí, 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 m'agraden molt. <laughs> N'he dubtat forces de gossos. Ara a casa, com tenim un petit jardí, en tenim cinc. I, per exemple, doncs, formen part del sentit. Però, evidentment, eh, els fills, els amics, eh, la, la gent que t'envolta, i després, doncs, cada qual tindrà el seu sentit. Hi ha gent que li dona sentit a la vida fer una col·lecció del que sigui, hi ha gent que li dona sentit a un voluntariat, Uh, mm. -huh. Uh -huh. Depèn. Àlex, estem arribant al final del programa, però ens encantaria uh, compartir amb tu, que compartissis amb nosaltres, què és per tu viure des de l'essència? Oh, és... És viure i deixar viure, és deixar-se en pau i deixar en pau als altres. A mi hi ha un autor de referència, que és José Luis San Pedro, que li preguntaven un cop, tu per què vius? Ell va dir, per, per mirar de comprendre i no emprenyar. Per mi viure en l'essència és això, mirar de comprendre, no emprenyar i cuidar. Doncs moltíssimes gràcies, ens quedem amb aquest gràcies, viure Flàvia. des de l'essència i, i ens has donat moltíssimes eines, hem compartit molt, per poder continuar no? en aquest viatge que a vegades és... Que no s'acaba. Que no s'acaba i que estem aquí i hem de fer les coses el millor que sabem. Molt bé, moltes ben gràcies. Aviat. Una abraçada. Gràcies. Gràcies. Estimats telespectadors del viure des de l'essència, aneu avançant, anem caminant i cada vegada compartim amb més persones perquè la nostra vida sigui una mica més senzilla i completa, fins la propera setmana, gràcies. està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio.